L'aixecament militar del 18 de juliol del 1936, liderat pel general Francisco Franco, va posar fi a 5 anys d'incipient democràcia a l'estat espanyol. L'inici de la Guerra Civil va sacsejar profundament Catalunya, on els ciutadans van patir amb duresa la falta de llibertat. El clima de terror i la manca d'aliments van marcar els anys posteriors. Molta por. Molta por. I tot un plegat diuen que en Franco, aquest militar, s'ha aixecat en el Marroc i que hi han entrat a Badajoz i tot això. Però tothom va fer la seva vida i tothom va anar a treballar. Fins al cap de 4 o 5 o 6 dies no van començar a sortir la gent al carrer, aquests els milicians que en deien. Que el partit de la FAI eren els que van agafar les armes. Jo comprenc que ells van dar la cara, Ells van aixecar assaltar els quartels, assaltar els puestos que hi havia les armes. I es van fer els amos. Hi havia hagut una revolta militar i el poble va sortir al carrer. I quan el poble surt al carrer ningú ho atura després, Van crear terror i el terror anul·la les persones, o sigui que tothom com un xai. I aquest terror va continuar els 3 anys de guerra i els 4 o 5 anys de la postguerra. De tot el que n'era del seu gust, saquejar-ho tot. L'Orfeó va anar tot rebentat, tot fet malbé. Les caixes que hi havia dels excursionistes, els retratos que hi havia a la galeria, tot. Coneixen a saquejar tot i ho van rebentar tot. A la nit, senties pum-pum, bo, qui hi ha? Qui s'emporten? Ja s'emportaven amb un, dos del nostre carrer i 4 de l'altre. I els aportaven a la presó que era els Escolàpios. Després aquesta gent ja va anar fora i es va controlar una mica i llavors ja el que vas patir va ser el problema de la conseqüència ja que va portar la mateixa guerra. Hi va haver gent que va passar molta misèria i de tot, No me'n recordo que venia la gent a la botiga, pobrets. La meva mare deia, mira, anem als imprei d'amoniato, perquè va ser horrorós, Sé molta gent que va menjar pells de fava. Les pells de fava són més àsperes, són més gruixudes. I van fer unes llibretes de racionament, que hi havia uns cupons i havies d'anar amb el cupó aquell, però havies de fer cola, que no et tocava, quan no et tocava doncs ja havia rebut. Tot anava per estraper-lo, i tot, i el pa també, i tot d'estraper-lo, i van bé que es varen guanyar, que es varen fer molt de cèntims. Molta gent es moria i les criatures. No hi havia pas prou. Van fer els menjadors, va ser una bona cosa, perquè van fer els menjadors. Sí, jo vaig anar a menjar, jo crec que vaig anar a menjar als menjadors. Aquella pudor que feia aquell menjar, i donaven cigrons, i donaven llenties, i a vegades hi havia algun cuc. L'exèrcit franquista sublevat va rebre el suport de l'aviació italiana i alemanya per dur a terme atacs sistemàtics sobre els nuclis urbans. La població civil, sota la constant amenaça de les bombes, es va organitzar construint refugis que també els van protegir dels atacs que arribaven per mar. I mentre érem allà al Pins, sentim... Què és això? Mirem allà al mar, el Canàries, el mar allà, rei i senyor, ell. Aquí es veia, bum, es veien els fogonassos que tiraven a Barcelona o poder a Badalona o no sé. Era el més gros que tenia en Franco. Era el més gros. Jo sempre l'havia vist cap al vespre. O sigui que et diré jo cap allà a les 6 de la tarda, a les 5, cap al tard ja, saps? Perquè llavors havíem corret, hi havia dies que havíem de córrer que ja es feia de fosc. Aquest barco era ple de tralita i si hagués explotat hauria fotut una bomba atòmica aquí. Això era que era la por. Això va ser el 37. Això era la por. Aquí va haver-hi por. Aquí sí que la gent s'anava a la muntanya i s'anava tothom. Tothom plegat, semblava que no sé, no el veies a venir, era una cosa
No ho sé, jo tinc aquesta visió, tot plegat, oi, el barco Canàries, les sirenes que tocaven i corrents cap al refugi. A dintre refugis no senties el bum-bum, no se sentia, però n'hi havia que ploraven. Recordo que hi havia una dona que li deia la senyora Leonor, que vivia al carrer de casa, més amunt, aquella se posava el creu així, amb el rosari resant tota l'hora. Però ens quedàvem quasi bé a la porta, no entràvem a dintre, no. Ens quedàvem a la porta perquè no durava l'alarma massa. Jo me'n recordo que hi havia gent que una vegada, que també d'allò, hi vaig haver de fer pas per anar-hi al refugi. Era grotesc. T'espantava, o sigui, hi entraves amb por i allà encara hi acabaves de quedar-hi. Com que els avions passaven, no durava massa. Jo tinc aquest record que l'alarma de tingué d'anar al refugi no hi he anat mai a la nit. A la nit no tinc record d'haver anat mai al refugi, no. Hi havia gent, sí. Jo hi havia vegades per estirar el sac que estiràvem, no el podia posar jo al costat del meu germà. Si em posava el sac aquí, el meu germà havia de posar el sac més enrere per estirar-se, perquè hi havia gent, Déu-n'hi-do, gent que hi havia, sí. Valia més estat a casa, mira, sí, em baten, però almenys he estat a casa del xapuc, si passaven per sobre, mira que passin. Sé com dir tu. No, la gent que era pell morta. Allà on era perill, devia ser a Can Llobet, que em van tirar una, que varen veure una fàbrica, i van veure, potser aquí fan armament, i en allà d'armament no feien res, només feien mitges i mitjons. Es va sentir... Bum! Clar, i tant. Es va sentir. Per això que llavors es varen esperar tant que varen pensar que s'hi havia... que van dir, és la fàbrica que em va cagar, si hem bombardejat la fàbrica d'allà, poder bombardejar la fàbrica, esclar, era al costat mateix de casa. Imagina't tu quin perill. De seguida varen sortir, agafar el sac i cap a refugis. De sentir-ho sí que ho vam sentir-ho, però quan vam sortir encara hi havia una atmosfera que fugíem als refugis, tot de l'elèctrica a terra, no sé com no vam prendre mal ningú. Es va sentir el bum de la bomba i res més. I tothom va dir, què ha passat? I una bomba a la carretera, i encara tothom va dir, i deu de fer tirar l'amo perquè parin. I en canvi els treballadors varen treure tot el que va caure dels telers per poder-los fer treballar altra vegada. N'hi va haver un altre, allà a Pequín. Allà a Pequín n'hi va haver-hi també un. Deien, i jo no sé si és veritat o no sé, deien que en la fàbrica, una fàbrica que hi havia allà, hi havia hagut internacionals. I diuen que la van tirar perquè Can Paellera van deixar el llum encès. Van deixar el llum de la fàbrica encès per distracció o per lo que fos. I van anar per anar a matar els internacionals que estaven allà a la fàbrica. Quantit? El que van rebre van ser l'altra gent. A casa de Pequín va morir una senyora que es deia Rosario. I el del carrer de la Riera es deia Barceló. Llorenç Barceló i Martí Barceló. Van morir pare i fill. Venia a col·legi també amb doña Pepita, que com se li va fer l'enterro, vam anar a l'enterro i que això va ser un drama. Si ells que varen quedar amb els llits penjant, els varen tenir d'anar a treure. Sí, allà penjant amb els llits penjant. Els varen caure, però estaven allà que els varen tenir d'anar a arceliar. Sí, aquell dia sí que van fer mal, sí. I el dematí va ser el dematí també. I varen tenir d'agafar una escala i baixar-la, que era una monja. Era una parenta seva que tenien amagada. I aquella l'Atenes que va quedar desgraciada de la cara, pobreta. Era una mica més gran que jo. Era una noia molt guapa i molt maca i va quedar tota desgraciada. Esclar, la bomba li va caure sobre la cara. Com que dormia així, l'altre cantó de cara no, però d'aquell cantó li va esbotzar tot l'os de la cara. Va quedar com un monstru. Va ser molt gros. Jo a les guerres no em voldria veure en cap. El que més va impactar és quan
ja finals ja de la guerra, tota la gent que feia la retirada, que se'n anava cap a França. Sempre veig la carretera nova, amb tanta gent que anaven pobrets. On anaven aquella gent? Vam marxar cap a França, però pensant-nos que anàvem a França per 4 o 5 dies. Per 4 o 5 dies. Fa 75 anys que hi som. El meu pare era republicà, però també va estar content que s'acabés, perquè s'acabés. Perquè s'acabés. Només perquè s'acabés. Saps què és tu? Pensar, ara vindran, ara vindran, ara vindran. I si haguéssiu vist la carretera de Des, de Malgrat, fins a Calcoix, tot eren homes morts a la cuneta, però el cap tapat, però la forçada no s'hi arribava als peus ni dels genolls avall, veies els peus pels caps no. Al papa li semblava que no podia ser que la República Espanyola la deixessin morir els francesos i els inglesos, Que no saps pas. No saps pas el que et passa i el que et passarà i el que et faran i el que et deixaran de fer. No ho saps pas, no. Que hi hagi pau. Només volem pau.